Nevěsta nepřijde, za humny rosenca. Malgrat que sembli que tot el poble de Karlovy Vary sigui un immens decorat de cine, especialment construït per lluir el seu festival, és tanmateix el contrari. Són els panells que surten del mig del riu, amb fotogrames que anuncien pel·lícules, amb títols estranys a les oïdes dels espectadors, com «Mà morta, truca a la porta». Són aquests panells els que es diluiran de nou al riu en pocs dies. Ni el Festival de Cine, però, alterarà els passejos que la tercera edat realitza vorejant el riu amb el cantigot d'exclusiu disseny, que inclús gaudeix d'una guarderia, on el cuidaran en cas de que el propietari decideixi lliurar-se'n durant un període prudent de temps. El brollador primitiu que dona origen al balneari habita ara en un palau de marbre de gust dubtós, del que periòdicament sembla voler escapar, llançant un doll d'aigua a forta pressió sense malauradament aconseguir-ho en cap dels intents. De nou, un balneari perfecte. Aquest cop, sense el toc de modernitat que dona el Festival de Cine, ens porta a la naïf font que canta amb rajolinets que per res podrien fer emmudir la capriciosa i elegant font de Montjuïc. Les pèrgoles i la dolça companyia de l'Alenca, la perfecta i jove Cicerone, no sabem si representant de la joventut del seu país, ens porten a una època pretèrita que no vàrem conèixer.